situa Catalunya entre les tres primeres destinacions turístiques de la Mediterrània, un objectiu que ja està en marxa a través del Pla Estratègic de Turisme 2018-2022. Per aconseguir-ho, des del govern es facilitarà una línia de crèdit perquè es pugui millorar els serveis i les infraestructures turístiques. Alhora, també potenciaran la innovació tecnològica perquè es pugui facilitar el contacte dels clients potencials amb l'oferta de les comarques de les Terres de l'Ebre, un territori que, segons el govern, no compta amb una gran densitat de visitants, però que això també pot convertir-se en un atractiu turístic. Però està clar que si comparem Terres de l'Ebre amb altres territoris del país, diguéssim, seria un espai on l'activitat turística té baixa densitat. Això ho hem d'entendre també com un valor, perquè també és un d'aquells aspectes que projecta aquesta part de Catalunya, les Terres de l'Ebre, com un lloc en què les coses són d'una determinada manera. Saber llegir-ho al revés com un actiu i positivitzar-ho, és a dir, fer-ne un ús positiu en el sentit de que aquí el visitant se sentirà molt integrat amb la realitat local, amb els residents, i podrà viure l'experiència turística d'una altra forma. No? D'una altra forma, com per exemple, amb més tranquil·litat i gaudint d'un turisme sostenible, natural i familiar. En total, el turisme representa un 12% del PIB català i, segons el pla, l'any 2022 hauran visitat el país 21 milions de persones d'arreu del món.